Para't un segon i presta atenció. El sents? És el batec d'un au febril, de sang i foc, de fang i esforç. Onda, el vell batec d'un poble mil·lenari que, de l'erós, espera la teua arribada. Batega la terra a un pas de la mar. El cor de la serra et vol atrapar. Places i carrers, gent a la fresca, paratges de somni i bressol del taulell. Cultura i tradició, cresol de sabors, l'arròs passejat, el pastís, dolços de mil colors, terra d'aigua i música, de festa i alegria, de mites, llegendes i un gran castell, les mil i una nits, màgia i embruixament. Són 4 lletres que miren la mar, la O d'orgull, la N de natural, la D de Déu i la A d'estimar. Perquè si vens a Onda, ho gaudiràs, però sobretot, prepara't perquè t'enamoraràs.